Això era, i no era, un mig pollastret, molt afinat i valent, que es trobà un dineret en un femeret. Ui, com continuava? Te'n recordes, Rubén? Tenia una cançoneta. Una cançó, sí. Vaig a casar-me amb la filla del rei que... No me'n recorde. Se'n recordeu vosaltres? Com era? El barret de l'home bo. Diuen i conten i diuen que el món s'havia tornat molt desagradable des del dia en què la memòria dels contes va desaparèixer per complet. Les xiquetes i els xiquets, reunits a la plaça de la gran ciutat, expressaven el seu malestar i demanaven a les persones que els estimaven que tornaren a regalar-los moments dolços, com aquells que abans els regalaven i que solien començar amb les paraules màgiques. Això diu que era una volta, però l'oblit s'havia fet general i ningú era capaç de reaccionar. En un poble menut, allunyat de tota mena d'enrenou, hi havia un home bo que havia estat un gran narrador d'històries. Les portava totes a la memòria, arreplegades d'ací o d'allà, històries que havia sentit a les persones majors i rondalles que havia llegit d'Enric Valor, com la de El gegant del romaní, històries d'un mig pollastret, la rabosa i el corb, en Joan Ratot. I na Ratolina. Feia dies que rumiava la manera de poder conhortar els infants, però el dubte el tenia paralitzat. Primera, perquè desconeixia per on parava aquella gran ciutat. I segona, perquè no sabia si seria capaç de recordar cap història sencera. També a ell la desmemòria l'havia afectat, però el cor li deia que devia intentar-ho i finalment va decidir marxar. En pujar la persiana entra a globs la llum que brilla. El sol besa la finestra, també a mi m'acaricia. Amb el sol s'estrena el dia, tot es torna nou de trinca. L'endemà mateix, amb la primera llum del dia, va agafar la maleta i el barret que tantes voltes l'havia acompanyat, es va calçar les botes de caminar i, xino xano, emprengué la marxa. Al cap d'unes hores, el sol calfava de valent i l'home bo, que ja començava a sentir-se cansat, va pensar que li convindria descansar un poc sota l'ombra d'aquell arbre que hi havia al seu davant.
Un pardalet que el va veure se li va acostar i li va preguntar: «On vas? I què puc fer per tu?» L'home li va respondre que volia arribar a la plaça de la gran ciutat i li va explicar el que feia al cas. L'animalet, commogut, li va dir que aquell indret que buscava encara estava prou lluny, però que ell podia acompanyar-li. Tots dos van continuar conversant fins que va fer l'hora de dinar i l'ocell el va portar fins a un bosquet on hi havia un rierol per beure i una gran quantitat de fruits silvestres amb què poder saciar la fam. L'home no sabia com agrair al pardalet tanta bondat. Li hauria agradat regalar-li una història d'aquelles que solia contar, però temia que la memòria li continuara fallant. En això, va notar que el barret començava a moure's tot sol. Xunyu! Tot sol, d'allí d'on l'havia deixat. I com guiat per la intuïció, el va agafar i se'l va posar al cap. Aleshores, sense més, es va sentir a si mateix iniciar una de les narracions que sempre li havia agradat. Era com si el barret li haguera preservat viva la memòria de totes les històries que contava en altres temps i ara li les volguera retornar. I retrobe castells d'arena i dolços de cotonpel, un cavallet de cartró, un bosc, una velleta, el llop i la caputxeta. En veure que l'animalet quedà tan meravellat amb aquella narració, li'n va contar una altra i encara una altra i moltes més. Em venen a la memòria les rondalles de la iaia, el foc de la ximenera, la gateta que tenia amagada entre la llenya. Tots els contes tornaven a fluir amb alegria i naturalitat. Ai, alleugerit, l'home bo va proposar al company de reprendre el viatge. Frisava per arribar on es trobaven els infants. El pardalet va acceptar encantat i després d'unes quantes hores de marxa i un xicotet descans sota el cel estrellat, van arribar a la plaça de la gran ciutat, on just en aquella hora començaven a despertar-se els infants més matiners. Tot plegat, s'hi respirava un ambient de desolació. Fins i tot els xiquets i xiquetes que encara dormien tenien la tristor dibuixada al rostre. L'home bo es va adreçar a un grupet que ja estaven desvetllats i sense esperar res més es va posar el barret i començar una narració. En reconeixement al company de viatge, a qui devia la gràcia d'haver pogut arribar-hi, els va contar la història d'un ocell molt sabut i valent. A aquell rogle inicial van anar afegint-se tots els xiquets i les xiquetes que s'anaven despertant. En un tres i no res, l'home bo contava de nou i sense parar. Multitud d'infants embadalits estaven escoltant les seues paraules. No tenien prou ulls per a mirar
tants objectes com treia de la maleta, i tots l'escoltaven amb molta atenció. Tenien clar que ara calia tornar a casa i contar a tot el món les fondalles que havien sentit. I en veure que la il·lusió encoratjava de nou les criatures, l'home bo emprengué també el retorn satisfet. I conte contat. En pujar la persiana entra clocs la llum que brilla, amb el sol s'estrena el dia, tot es torna nou de trinca. El sol besa la finestra, també a mi m'acaricia, amb el sol s'estrena el dia, tot es torna nou de trinca. Envenena la memòria el foc de la ximenera, les rondalles de la iaia, retrobé castells d'arena, la gateta que tenia amagada entre la llenya, amb el sol s'estrena el dia, tot es torna nou de trinca. Transporta ecos de somnis aquella claror primera i retrobé castells d'arena i dolços de cotonpel, un cavallet de cartró, un bosc, una velleta de temps i de mons llunyans, el llop i la caputxeta. També m'arriba de prop la veu de la mare que crida que la nit ja s'ha acabat i ara cal gaudir del dia, que s'espavile i m'afanye. La veu de la mare que crida que la nit ja s'ha acabat i ara cal gaudir del dia, que m'espavile i m'afanye. La veu de la mare que crida que la nit ja s'ha acabat i ara cal gaudir del dia. Ecos, a Llorenç Jiménez, de María Dolors Pellicer. Bona nit.